El 95% dels ajuntaments de la demarcació de Barcelona avui per avui compren a través de la central de compres de l'Associació Catalana de Municipis. Una forma de donar igualtat d'oportunitats a tots els ajuntaments, des dels més petits fins als més grans, per poder comprar de forma en avantatges competitius, parcs infantils, desfibriladors, energia 100% verda o tot el que seria la implantació de calderes de biomassa, entre molts altres. Des de l'Associació Catalana de Municipis treballem per a tots els ajuntaments, per obtenir a través de les diferents accions que fem des de l'Associació Catalana, per obtenir tres objectius que són pilars bàsics del nostre saber fer. En aquest cas, l'acció climàtica, la qualitat de la vida i la prosperitat econòmica. Tres pilars bàsics que sustenten el pla de mandat de l'Associació Catalana de Municipis per a aquests propers 4 anys.